fet aquesta obra de caritat també compartir el pa. El Senyor sigui amb vosaltres. Preguem. Us lloem amb goig, Senyor Jesucrist, a vos que ressuscitat d'entre els morts, us apareguereu als deixebles en la fracció del pa. Vingeu, Senyor, enmig nostre, benediu tots aquests pans, mentre prenem aquests dons, tot donant-vos gràcies. Rebeu-nos com a comensals en el vostre regne, ja que nosaltres us rebem com a hoste en els germans. Vos que viviu i regneu per segles. Que el Senyor sigui amb vosaltres. I que us beneixi a tots Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Ara sí, germans, que és l'únic que imaginar que Déu tindrem un